Aquí, però, a més de gastronomia, també hi ha un espai dedicat al disseny. El conseller ha assistit a la inauguració de Mallorca en flor, on 10 dissenyadors i 10 fotògrafs s'han inspirat en la flor de Manlleu per fer les seves propostes. Aquesta campanya de promoció dels aliments a les Illes Balears 2012 s'allargarà fins al proper 29 de setembre.